Tallers per donar a conèixer el món casteller i al mateix cop actuar com una eina d'integració de nouvinguts. Els castellers de Badalona s'han afegit al programa que porta per títol Tots som una colla, del qual ja són partícips una trentena de colles de Catalunya. Doncs veient que veritablement al món casteller no hi havia gaire presència d'immigrants i realment sí que hi havia societat, i precisament com que el món dels castells és una cosa que fomenta la integració, doncs es va llançar un projecte. Aquest any ens ho vam plantejar de fer-ho nosaltres, agafar-ho com a Castells de Badalona. Ja des de començaments d'any vam estar treballant amb la seva entitat, sobretot amb la plataforma On Som Tots i Totes, que veritablement ens en van facilitar molt la tasca, doncs, de contactar amb les entitats, i ens van ajudar molt a portar-ho a terme, no? Aquest programa consisteix en l'organització d'uns tallers d'introducció als castells que van destinats especialment a la població immigrant perquè puguin participar en aquesta activitat. En els tallers, els nouvinguts interessats aprenen des d'indumentària bàsica fins a la tècnica i els diferents estils de castells. ¿Por qué no? Porque es muy espectacular, es muy alta, es muy... Sí, me gusta mucho. No es en Bélgica, entonces es una cosa nueva para mí, es interesante. Sí. Sí, seguro que me va a gustar, pero como es la primera vez tengo un poco de miedo porque ahora de subir y cuando se cae la gente me extraña un poco, se va a hacer daño, no va a hacer daño. Tots som una colla és una iniciativa de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya juntament amb la Secretaria per a la Immigració del Departament d'Acció Social i Ciutadania i el Centre de Promoció de la Cultura Popular i Tradicional Catalana. A Badalona els tallers s'han dut a terme a la Fundació Ateneu Sant Roc, on després d'una classe teòrica sobre el món casteller que explicava, entre d'altres coses, com s'organitza i s'estructura una pinya, els participants, al voltant d'una vintena, han pogut participar a classes més pràctiques i, fins i tot, està previst que els acompanyin als seus assajos i també a les properes actuacions dels micacos. Una combinació de cultura i integració més que adient i que significa l'inici de moltes més actuacions.